fem. Més de 200 delegats i delegades socialistes del Vallès Oriental i del Moianès, inclòs el primer secretari del partit, Salvador Illa, s'han reunit aquest dissabte al Teatre Auditori de Cardedeu per celebrar l'11è Congrés de Federació del Partit Socialista del Vallès Oriental i Moianès. La trobada ha durat tot el dia i ha servit per analitzar la gestió feta els últims 4 anys i aprovar resolucions polítiques i orgàniques. La jornada és una jornada rodona, o sigui, feia molts anys que no teníem un congrés amb aquesta tranquil·litat, amb aquesta unió i aquesta confiança interna que s'ha demostrat en totes i cadascuna de les votacions que s'han produït. En l'acte també s'han aprovat els nous càrrecs de l'executiva de Federació, del Consell Nacional, del Control Financer i la presidència al Consell de Federació. Una jornada que, a banda d'actualitzar el projecte, també ha servit per actualitzar l'equip. Jonathan Martínez, primer secretari del Partit Socialista Vallès Oriental i Moianès, després de 2 mandats exercint com a tal, ha tornat a sortir escollit. Amb una càrrega molt gran de responsabilitat, perquè al final, bueno, és el tercer mandat que m'escollia en primer secretari, i això, doncs, bueno, vol dir que alguna cosa devem estar fent bé i que el territori, doncs, està content i està conforme amb les polítiques que estem portant a nivell de federació i amb els plantejaments que estem fent de cara a futur. Amb un compte enrere de gairebé 2 mesos per investir un president o una presidenta de la Generalitat, el primer secretari del PSC Vallès Oriental i Moianès assegura que estan treballant per tal que Salvador Illa pugui encapçalar el govern.